anem, anem, defensem els nostres drets. Oh, anem. Amigues i amics, havia fet una petita vidéo per participar a l'hora solidària que doncs, no podem fer de manera real i ho fem doncs, de manera virtual, però finalment he canviat. El meu discurs era sobretot segur per recordar que fins i tot si no podem ser al peu del castellet, la solidaritat amb els presos i exiliats queda sempre la mateixa. Com que no canti de manera massa bona, diré, i que hi ha gent que més bé que jo poden dir poemes, la meva participació avui serà una petita lectura d'una novel·la que es diu Magna Catalònia, escrita per un jove escriptor que és fill d'un amic meu de Lleida, que se diu Guerau X Gasol, Guerau Xipei Gasol. Donc us llegiré un petit tros d'aquest llibre. És una novel·la sota forma de road movie. Capítol primer, la pitjor benzinera de l'Empordà. El vell Ford Fiesta del 97 premia fort la carretera en un intent d'evitar ser considerat un cotxe de segona classe. La dignitat és l'última cosa que es perd i no podia decebre el seu amo, que semblava posseït per l'esperit de tots els conductors de Fórmula 1 morts en carreteres secundàries amb taxes d'alcohol properes al coma etèric. Era de nit i les llargues no donaven l'abast entre un incipient boira que s'havia format al voltant de la C66 camí de Girona. Ben bé semblava que totes les forces de l'Avern haguessin despertat en aquell precís moment. El conductor era un experimentat genet, al qual no li feia por ni la velocitat ni els entrebancs típics i tòpics de les carreteres secundàries catalanes. Unes vies que a vegades semblaven creades amb l'únic propòsit d'assassinar en un voral els conductors i les seves preuades muntures. Faltaven pocs minuts per l'hora bruixa i les paranoies i supersticions ja feien efecte dins del cap gairebé pelat d'aquell pilot de baixa volada. No era hora d'estar conduint, però el propòsit que l'havien dut fins a aquell punt eren més elevat que qualsevol por a menar aquell aparell fins a la mil·lenària ciutat de Girona. Així que tota la resta eren circumstàncies menors. Res li impediria dur a terme el propòsit en el qual s'havia embarcat. El que més el preocupava en aquell moment era un control exhaustiu dels Mossos d'Esquadra o de qualsevol força de l'autoritat present en aquella zona. De fet, era la Guàrdia Civil qui més la temoria, ja que sempre eren més curosos a l'hora d'escorcollar els vehicles, sobretot en el territori on es trobava, ja que la proximitat de la frontera sempre aixecava suspicàcies. La valuosa càrrega que portava a sobre segurament el duria a una presó de màxima seguretat uns quants anys o potser fins i tot uns quants decennis. De totes formes, no estava gaire preocupat per aquest motiu. Semblava que aquella nit de divendres a dissabte tots els agents haguessin fet festa per a poder veure la final de la Champions, ja fos per donar suport al Barça o a l'equip contrari, depenent de quin cos policial es tractés, encara que sempre hi havia excepcions en qüestions futbolístiques i identitàries. Però, de ben segur, que no hi havia cap trobada futbolística que justifiqués a tal desaparició, ja que era mitjans de setembre
i les finals de Supercopa espanyola i europea ja s'havien jugat. A més, els partits mai es feien divendres, va reflexionar el Genet. Fins una altra vegada. Que vagi bé. Ànim, omplirem tots els carrers. En diuen justícia d'aquesta brutícia.